Doncs la innovació en cures és justament canviar la manera de fer per transformar l'assistència que reben els nostres usuaris. Es tracta de detectar quines necessitats hi ha en el nostre dia a dia i pensar com podríem donar-hi resposta. A més, cada vegada més apostem per crear equips multidisciplinars que el que fem és innovar junts, innovar plegats, combinant diferents punts de vista. I així és com penso que contribuïm a crear una cultura innovadora aquí a la casa, a Vall d'Hebron. Doncs hi ha diferents projectes en marxa, des de projectes dirigits a humanitzar les cures de grans i de petits, a altres que simplement el que busquen és fomentar la seguretat de l'atenció, evitant, doncs, per exemple, interrupcions durant la preparació de medicacions o fins i tot aprofitar eines com la coneguda realitat virtual com a mètode de distracció, quan el que hem de fer són com tècniques que són potencialment doloroses, doncs, no sé, posar una via, punxar una analítica i d'altres similars. Sense anar més lluny, per exemple, a partir de la situació viscuda amb la Covid, van sorgir clares necessitats a les que s'ha donat resposta de manera innovadora. Per exemple, oferir formació de manera ràpida, eficient i accessible a un gran volum de professionals utilitzant la tecnologia que ara està tan de moda, no? Els codis QR. Oferir tallers de mindfulness immersiu per disminuir l'ansietat dels professionals que han estat en primera línia amb la Covid. Fins a oferir programes de rehabilitació de manera telemàtica o fins i tot innovar a l'hora de crear un programa multidisciplinar de mobilització primerenca de pacients que estan ingressats a la UCI i que han estat durant tot aquest temps ingressats. En totes les situacions procurem adaptar-nos-hi i veure-hi l'oportunitat d'innovar amb intenció de generar canvis, de buscar l'excel·lència en l'atenció que oferim i la finalitat última de generar un coneixement que el que faci sigui perdurar en el temps.